I parlant de la segona B, justament, el miniestadi acollia dissabte un duel de clars aspirants al play-off. El Barça Atlètic s'ha convertit després de 13 jornades sense perdre i el Sant Andreu ocupa la zona de privilegi ja des de fa un grapat llarg de setmanes. Al final es van acabar repartint els punts quan segurament tots dos esperaven una victòria que confirmés les seves aspiracions. El fred i el fort vent d'aquest cap de setmana van deixar menys públic del que és habitual al miniestadi, però els que hi van assistir van poder veure un bon espectacle entre dos equips candidats al play-off. El ritme va ser trepidant, amb ocasions per totes dues bandes. Entre aquesta ocasió dels andreuencs i aquest 1 contra 1 entre Morales i Goran Maric, que dissabte no va tornar a tastar el gol per centímetres, només hi va haver un minut de diferència. Caldria esperar el segon temps, però per als gols. Va ser el Sant Andreu el que en el minut 56 es va avançar en el marcador en una acció d'estratègia. Després que la pilota toqués el pal, Eloi, no se sap ben bé com, va enviar la pilota al fons de la xarxa. Luis Enrique va quedar-se glaçat, i no precisament pel fred que feia. Al contrari que el seu equip, que va saber reaccionar. Després d'una jugada per la banda dreta, Jeffrem va batre la porteria de Morales amb un xut col·locat. Un empat que no va agradar a cap dels dos equips, però que va fer justícia al que s'havia vist al camp. Estoy muy satisfecho y muy contento del rendimiento de mis jugadores, cómo se han enfrentado ante un equipo de esta categoría de los buenos, de los primeros, y jugándole de tú a tú, y bueno, el empate al final es lo que queda, no hay más. Quizás en el segundo tiempo con el marcador a favor nos ha faltado un poquito de madurez, no ha entrado el partido en una dinámica que les favorecía a ellos más que a nosotros, ¿no? El gran absent del partit va ser Joan Gaspar, president del Sant Andreu i expresident del Barça, que es va perdre l'enfrontament per motius professionals.